mal de Ballester tenies ataguardo y defensa consagrado. Una al tercentenar de nuestros días dedica su custodia lo rato. Una ploma en lugar a que es portable, servir un sol de insignia y ornamento. Dos nuevos guardianes en a que todos alaben en arma un trocado el pensamiento. De l'alcalde de la vostra, de la nostra ciutat, Jordi Hereu. Evidentment per nosaltres, i ho sabeu molt bé els amics de la Casa de València, és un honor que la Casa de València, any rere any, la Junta Directiva, la Presidenta, els membres, els amics i amigues, vingueu a celebrar el Dia de la Comunitat Valenciana allà on millor està representat de la nostra ciutat, Jaume I, a la plaça del cor de la ciutat, a la plaça Sant Jaume. La seva insigne figura està molt ben representada, en la qual ara mateix els cavallers de la ploma li han fet l'ofrena de llaurer. Prenen fruites daurades els paradisos de les riberes, penetien les arracades, baix les les palmeres, sona la veu amada i em pot entir.